L'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses ha aprovat la renovació de l'àrea de lleure i esport que permet practicar trial a la zona de Santigosa fins a finals d'aquest any. Això, però, no garanteix que els 3 dies de trial de Santigosa es puguin seguir disputant amb garanties, sinó que, pel moment, tan sols permet que els membres del Motoclub Abadeses puguin fer trial a la zona cada cap de setmana sense rebre cap multa. Una àrea que inclou 32 de les 38 zones de trial d'aquest emplaçament, excloent les més humides i de torrents. Hem aprovat aquest informe d'agricultura per poder tenir aquesta àrea d'aquí a final d'any, però també és ben cert que no és, tampoc un dia per estar molt contents en el sentit de que no n'hem acabat aconseguint aquella àrea que volíem aconseguir. I per tant, haurem de continuar treballant en els primers mesos perquè finalment l'àrea que volem tenir sigui molt millor del que hem aprovat avui. I aquesta és la veritat i aquesta és la realitat. Des de l'Ajuntament es mostren optimistes i pensen que podran trobar una solució al futur del trial a Santigosa. També ho creu així la regidora de l'Ajuntament de Sant Joan i directora general d'Agricultura, Elisenda Guillaumes, però aposta per trobar una solució que no sigui el circuit permanent no tancat. Davant de l'escenari de que a mi em van generar tots els dubtes i més de que això es pugui acabar provant perquè per les pegues que puguin posar a nivell de biodiversitat o de l'Agència Catalana de l'Aigua, doncs jo crec que hem de buscar una altra fórmula. Si és una cosa que s'hagués de fer de nou, sempre tens el dubte, no?, de l'impacte que pot arribar a tenir això. Però una activitat que ja fa 50 anys que s'està fent, no?, i tenim el que tenim, doncs vol dir que es pot compatibilitzar perfectament. Per tant, s'està treballant per aconseguir una excepcionalitat perquè els 3 dies de trial de Santigosa es puguin seguir disputant en totes les seves zones, incloent també els torrents, que són la seva essència. Jo crec que ha de ser una excepcionalitat bastant legal i que ha d'estar emparat per un acord de govern. Al final hi ha d'haver un compromís per part del govern, sobretot els departaments implicats, evidentment, o sigui, però seria el Departament d'Esports, el Departament d'Agricultura com a competent amb la llei i el Departament de Territori, perquè és d'on penja tot el tema de biodiversitat i l'Agència Catalana de l'Aigua. Una aprovació en ple extraordinari que segueix deixant en incògnit el futur del trial a Sant Joan. L'àrea haurà d'anar sent renovada i els 3 dies de trial hauran de comptar amb una autorització expressa per al moment.